l'oportunitat que hem detectat aquí amb el clúster és el potencial que té 2 dies de poder intercanviar opinions i contactes amb multitud d'empreses del sector. Més connectats amb el sector, per saber què s'hi està coguent, viure el dia a dia, per compartir experiències, coneixements, i llavors pel tema del networking també, no? Per veure sinergies i aliances que podem fer amb altres companyies. Aquí la interacció amb possibles consumidors del producte, fins i tot per trobar nous desenvolupaments, és el que bàsicament ens interessa del clúster i estem aconseguint del mateix. I està bé per veure una mica que el món és més gran del que ens pensem quan estem allà tancats, no? Que és quasi bé cada dia. Tots tenim la mateixa línia de treball, encara que siguem d'àmbits diferents, però comparteixes inquietuds i renoves una miqueta les expectatives que tens de cara a un futur. El clúster genera oportunitats per conèixer, per compartir camí, no? Sumar esforços junts de projectes compartits. I que dona una capacitat d'informació, es pot prendre decisions i per avançat respecte a altres que no disposen d'aquesta informació o disposen d'aquestes sinergies. Cal impulsar un hub d'alimentació, un hub en el qual hi participin des de centres científics, des d'institucions i organitzacions, la part política, la part de coneixement i la part empresarial. Anem també amb la búsqueda de possibles partners que ens poder col·laborar en els nous productes que estem desenvolupant. Ens agradaria millorar en el tema, per exemple, dels packagings, com podem fer packagings més sostenibles i com podem comunicar al consumidor final les nostres diferenciació en quant a tota la sostenibilitat. Ens agradaria millorar la cadena de subministre, tant de producció com de distribució, perquè els nostres productes estiguin a l'abast de tothom a qualsevol zona geogràfica. Avançar en investigació o tenir, en aquest cas, recursos per avançar en investigació jo crec que és molt interessant. Ara ja som gairebé 90 empreses o 91 o així, vull dir que Déu-n'hi-do. S'ha fet un munt de projectes, s'ha fet un munt d'activitats i no només no hem, perdut gent que es vulgui desvincular del clúster, sinó que al contrari, amb totes aquestes dificultats i amb un sector tan tocat com el que és el nostre, hem aconseguit sumar més empreses. Amb startups tipus Eura, que sabem que podem trobar sinergies amb nous productes que estem desenvolupant. Jo crec que si es compartissin, es guanyarien sinergies per seguir evolucionant a velocitats més ràpides i sobretot menys costoses.